Hola, sóc la Mariona, mestra d'Educació Infantil, i avui el que us proposo és treballar les matemàtiques. A partir de la pregunta quants pèsols podem trobar dins d'una beina, el que es tracta és d'agafar les beines en pèsols i, primer de tot, ens preguntem quants pèsols hi haurà dins de cada beina. Fem prediccions. Jo penso que n'hi pot haver-hi 4, o n'hi pot haver-hi 5, o 6, o 7. Doncs després es tracta de comprovar-ho. Anem a comprovar. Per exemple, obrim les beines i contem els números de pèsols que hi ha. El que podem fer després és preguntar-nos, a veure, aquesta, perquè és més gran, hi haurà un número de pèsols més gran que no pas un altre? Quantes n'hi haurà en aquesta? O quantes n'hi haurà en aquesta? I després es tracta de comprovar-ho i investigar-ho. El que podem fer també és recollir totes les dades que hem trobat, anotant-les en una gràfica. Podem posar, per exemple, quantes beines hem trobat amb 8 pèsols o quantes beines hem trobat amb 6 pèsols i anem fent una estadística. També fins i tot podem fer càlcul. A veure, si sumo els pèsols que té aquesta beina amb els pèsols que té aquesta beina, quants pèsols ens donarà? És una activitat diferent, amb un element també bastant diferent per treballar les matemàtiques. Espero que us animeu i fins aviat. Adeu.